Hola, benvinguts de nou a Projectem TV. La nostra secció de dietètica i nutrició, avui us parlarem de l'alimentació en l'etapa infantil i adolescent. Com a mares, pares i cuidadors, hem de tenir molt clar que aquesta etapa és molt important per al desenvolupament de l'alimentació en els nostres fills. Llavors, hem d'intentar inculcar-los una bona alimentació i molta varietat i adquirir bons hàbits saludables durant aquesta etapa. Les dades ens demostren que no ho estem fent bé. El 2006, el 7% dels adolescents i nens de 2 a 17 anys havien desenvolupat una obesitat i el 16% tenien un sobrepès. El 70% dels nens que durant l'etapa infantil desenvolupin una certa obesitat probablement la desenvoluparan en edat adulta. Nosaltres dividirem aquesta etapa en 3 grans grups. De 0 a 3 anys, aquí els 4 primers mesos només prenen llet materna. Però un cop hem acabat aquesta etapa, comença l'etapa del baby cost, que és la introducció progressiva dels aliments. Comencen els cereals, les fruites, les verdures i tota la resta. Aquí la velocitat d'entrada la marca el pediatre. Nosaltres només volem insistir en una cosa, i és que ha de ser lenta i progressiva, perquè així assegurarem el bon desenvolupament del sistema digestiu de la criatura. La següent etapa és de 4 a 12 anys. En aquesta etapa el que és molt important és que els nens provin de tot. Tot el que es posi a taula ho han de provar. Aquí començaran a desenvolupar el que és el sentit del gust. I també fem molta incidència en el tema dels hàbits alimentaris i del comportament a taula, que facin servir bé els coberts, que es comportin de forma raonable, que comencin a prendre consciència de menjar poc i sovint, etc. I per últim tenim de 13 a 17 anys. Aquí hi ha un batibull d'emocions, de canvis hormonals, de canvis de tot. I és una època de molta gana. El que passa és que correm el risc que mengin qualsevol cosa. I s'han de menjar, els hem d'alimentar, però que sigui sempre sa. En aquesta etapa es veurà si els hàbits alimentaris han estat consolidats o no. I tot seguit, què han de menjar els nostres nens? Al matí no surtis de casa sense haver fet un esmorzar complet. Al migdia, no caure en la temptació de menjar productes amb elevat contingut de greix com la brioixeria. Per dinar, hi ha d'haver representat tots els grups d'aliments i no utilitzeu productes precuinats. A l'hora de berenar, vigilar amb que no prenguin snacks, begudes ensucrades, dolços, etc. I per sopar, no consumir de forma habitual els aliments de menjar ràpid o de fàcil preparació, tipus pizzas, entrepans, frankfurts, biquinis. Ara que la Berta ens ha explicat què hem de fer, hem de vigilar de no caure en errors habituals, com per exemple, deixar que els petits es comprin el menjar. Ells encara no són prou madurs per triar què els convé o no, i seria molt fàcil que comprin snacks, xutxes i coses d'aquestes que no convenen. Fer servir el menjar com a càstig o premi és una actuació que no podem fer. Sobrealimentar els nens, perquè en podem induir a un sobrepès i conduir a uns mals hàbits alimentaris. Fer els menús a la carta o complaure'ls amb tot el que ells volen. No ho hem de fer mai, això. I no fer-los provar tot el que hi ha a taula. Ells han de desenvolupar el gust i almenys s'hi han de fer una miqueta. Hem de vigilar en fer abús dels làctics, ja que llavors poden prendre protagonisme a les fruites i és un aliment molt important per a aquesta etapa. Substituir les fruites per sucs també s'ha de vigilar molt, ja que en els sucs poden haver-hi conservants i el contingut de sucre. Potenciar els cereals amb alt contingut com el sucre, la mel, la xocolata, sobretot en els cereals d'esmorzar, val més que siguin cereals integrals o simplement el cereal normal. I fins aquí l'alimentació infantil. Fins la pròxima! Adéu i gràcies!